les empreses multiserveis eh, són empreses, bueno, també s'anomenen empreses de serveis integrals, i són empreses que ofereixen tot tipus de serveis, de serveis auxiliars a terceres empreses. I arrel de les modificacions legislatives de la, de la reforma laboral, s'han doncs, multiplicat aquest tipus d'empresa de, i, com us dic, hi ha, hi ha moltes. El que fan és regular les seves condicions eh, laborals a través d'un conveni propi. Cada, cadascuna d'aquestes empreses té un conveni propi amb condicions mínimes. Hem fet eh, tota una sèrie de, de, de casos reals en què expliquem doncs, què guanya un treballador o una treballadora que treballa en una empresa i al que se li aplica un conveni col·lectiu del sector d'activitat on treballa i un treballador o treballadora que treballa en la mateixa empresa, que fa la mateixa activitat, la mateixa feina, però a qui se li aplica un conveni d'empreses perquè treballa a través d'una empresa de serveis integrals. Doncs bé, existeix el cas de les cambreres de pis, que són les que es dediquen a la neteja i a l'endreçament de de les eh, habitacions dels hotels. Doncs, si aquestes cambreres estan contractades directament per l'hotel, doncs, el, se li aplica el conveni col·lectiu del sector de, de l'hostaleria i aquest conveni col·lectiu té un salari d'uns 1.286 euros al mes, sense comptar complements de nocturnitat o d'hores extras o de més complements que té el conveni col·lectiu i té una jornada laboral de 91, 91 hores posant l'exemple d'una empresa de serveis integrals, en aquest cas consta en servicios, que treballa a l'hotel Triple Aeropuerto, doncs aquest aquest tenen un sou mensual brut de 674 en 0,2 euros i una jornada laboral de 1.800 hores, amb la qual cosa ens trobem que hi ha una diferència de 600 euros mensuals quan treballen 9, 9 hores més. Nosaltres, davant d'una llei tan injusta, doncs el que decidi més, més enllà de demanar a tots els partits polítics que deroguin la reforma laboral, que la gent ho ha de saber. S'ha de visualitzar aquestes realitats d'absoluta explotació laboral de la, gent, de la gent treballadora i especialment gent treballadora amb salaris entre baixos i molts baixos. Hem de denunciar totes aquelles situacions dels falsos autònoms, com situem les contrates o d'altres. I això, evidentment, a part de derogar les reformes laborals, hem d'intentar que les empreses no ho apliquin. Per això aquesta campanya el que vol és visualitzar tots aquests conflictes. La crisi s'està utilitzant per fer un mercat de treball pitjor i basat en l'explotació laboral legal. nosaltres això ho volem combatre i ho volem combatre eh, amb accions directes. Quan veieu aquesta senyal, doncs, si coneixem alguna obra de la construcció en què hi estan havent doncs, falsos autònoms o explotació laboral legal, anirem davant d'aquella obra i ens presentarem amb aquesta senyal. Vos hem visualitzar en aquelles empreses que sapiguem o que se'ns faci arribar que s'està produint una explotació laboral.